Sílvia Orriols, alcaldessa, batllessa de Ripoll, bon dia. Bon dia. I diputada de l'Aliança Catalana al Parlament. No sé si té alguna consideració a fer aquesta sentència que coneixíem no fa ni 24 hores, Carles Rubiales. Què en pensa? Bé, està bé que s'escarmenti a tothom que sobrepassa les línies, però per altra banda crec que s'està banalitzant el terme agressió sexual i que això també juga en contra de les víctimes d'altres tipus d'abusos que són bastant més greus. Vostè vol que li digui batllessa, oi? Sí. Ja ha vist el tuit que ha fet aquest matí quan nosaltres hem dit... Però batllessa, jo he buscat el diccionari de seguida, batllessa és alcaldessa. El diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans així ho diu. Sí, però alcaldessa és un terme que prové de l'administració castellana, de la nació castellana, i el terme genuí català és batllessa, o paer. Senyora Orriols, no sé si estava preparada vostè pel final de la moció de censura que li van presentar o li ha sorprès? Bé, estàvem conscienciats per fos quin fos el desenllaç. Sí que en un moment inicial, quan ho plantegem, jo pensava que no s'avindrien i, per tant, tenia el convenciment de que sortiríem amb la batllia, mantenint la batllia i, a més, amb pressupostos aprovats, però a mesura que passaven els dies i que la formació de Junts capitanejava aquestes negociacions, doncs vam arribar a dubtar que realment ens en sortíssim. Ja ha sortit bé l'aposta? Sí, i tant. Vostè va totes sempre? Bé, és l'aposta del tot o res davant la negativa de la resta a desencallar la situació que patia Ripoll. El que no podíem fer nosaltres era aferrar-nos al càrrec i a la cadira i continuar prorrogant pressupostos i encallar la situació de la nostra vila. Junts el que ha dit és que ha fet el que ha fet, és a dir, no s'ha sumat a aquest acord de la moció de censura per fer-la fora, parlar el risc de victimisme que vostè aleshores podria assumir. Estava preparada per fer-se la víctima? Jo crec que ells han valorat els càlculs electorals, van fer una enquesta, un sondeig, ens constava perquè hi havia molts vilatans que ens havien dit que els estaven trucant fent preguntes i aquesta enquesta en deriva que un 80-85% de la població de Ripoll era contrària a que se'ns apliqués aquesta moció de censura. Per tant, jo crec que han valorat la pressió popular que han rebut i alhora també la corrent interna que ara mateix hi ha dins de Junts que qüestiona severament aquest tracte discriminatori que se'ns fa a nosaltres. Tracte discriminatori per què? Perquè se'ns fan cordons sanitaris, perquè signen pactes antifeixistes en contra nostra, perquè se'ns obvia de qualsevol acord. Vostè, ara que ja té i reté l'alcaldia de Ripoll, deixarà el Parlament? Deixarà l'escó del Parlament? Jo he participat en 2 processos electorals, he assumit un compromís vers 2 electorats i, evidentment, aquests 2 electorats que m'han fet confiança esperen que jo em mantingui en aquests càrrecs. De fet, quan van haver-hi les eleccions nacionals catalanes, em parava gent per Ripoll i em deien nosaltres et votarem, però sobretot no te'n vagis de Ripoll. Per tant, ells m'animaven a presentar-me a les nacionals, però alhora em reivindicaven que no podia abandonar el compromís que havia assumit amb ells. Escolti'm, al Parlament, ho hem avançat a primera hora, es vol reforçar les multes a diputats per discursos d'odi. Ara ja hi ha sancions de 12.000 euros, malgrat que no s'han aplicat cap. La idea és donar a aquestes multes rang de llei. Té por que vostè l'acabin multant? A mi el que em fa por és aquesta deriva autoritària de certes formacions polítiques que es consideren o s'erigeixen en jutges i doncs valoren les declaracions o les aportacions de la resta de polítics que han estat escollits democràticament a les urnes. Perquè qui decidirà què és o no és delicte d'odi, no? Esclar, si es fa des d'una visió del senyor Cid, que em diu nazi banalitzant totalment el nazisme, és evident que per ell qualsevol cosa que digui serà considerada delicte d'odi. Però jo puc considerar també delicte d'odi que ell banalitzi el nazisme en seu parlamentària, no? Per tant, com es valorarà tot plegat? Jo, per exemple, avui m'he imprès la Declaració dels Drets Humans, que en el seu article 1 diu que tots els éssers humans neixen lliures, iguals en dignitat i en drets. Article 2, no es pot fer cap distinció de raça, de color, de sexe, de llengua, de religió, d'opinió política o d'altra mena, d'origen nacional o social, de fortuna, de naixement o de qualsevol altra classe. I llavors m'he anat a buscar algunes de les seves declaracions, o tuits, per exemple, que en fa molts, i n'agafo un del 27 de maig del 2023. 27 de maig del 2023. Vostè ja havia estat votada amb 6 regidors, encara no era alcaldessa, perquè això va ser el 17 de juny, si no vaig errada, evidentment no era diputada encara al Parlament, i vostè va dir: els immigrants ens veuen com els idiotes que van a treballar a les 6 per pagar els seus pisos de protecció oficial, el seu llum, la seva aigua, el seu menjar i la concertada. Els seus fills hi van de franc i es queden a dinar al menú halal, i tot gràcies als nostres polítics. Vostè creu que això no és un discurs d'odi? Si posa els immigrants al mateix lloc, diu els immigrants com a subjecte. Bé, jo crec que aquí el que s'està criticant són unes polítiques que permeten això.
i per tant considero perfectament legítim qüestionar que hi hagi determinats polítics que estiguin permetent que s'esdevingui aquesta situació a casa nostra i que sempre acabem pagant els mateixos que som els catalans. No m'ha respost. Té por que l'acabin multant al Parlament pels... A mi ja m'han multat, m'han sancionat amb 10.000 euros per dir que l'islam és incompatible amb els valors occidentals. Jo considero que això és totalment antidemocràtic i que està agafant un deix totalitari absolutament de resultat imprevisible. Arribarà que o penses i parles com ells o automàticament ets etiquetat de delicte d'odi i, per tant, sancionat. Si pretenen aconseguir el pensament únic aplicant aquestes sancions, doncs no se n'en sortiran, perquè independentment de la sanció que ens apliquin, de si ens tanquen a presó o del que ens facin, nosaltres continuarem expressant lliurement les nostres opinions. Si Vox no fos ultraespanyolista, vostè aniria amb ells? Bé, si defensés la independència de Catalunya, la restitució de l'estat català, doncs és probable que convergís amb molts de la resta dels seus postulats. Com defensa vostè la independència de Catalunya? De manera unilateral, sense taules de diàleg ni pactes amb l'estat espanyol. Això en la teoria i a la pràctica, senyora Orriols? Bé, doncs és evident que cal garantir l'autosuficiència a nivell alimentari, a nivell energètic, que cal bastir tota una sèrie d'organismes que siguin capaços d'absorbir les competències que són pròpies d'un estat i que quan arribi el moment es tingui garantit un finançament per sobreviure els primers mesos davant de possibles boicots que ens puguin fer la resta de països europeus. Li preguntava això també perquè RAC1 justament ahir feia una anàlisi de l'estratègia de l'Aliança Catalana del seu partit al Parlament, dient que esmena totes les propostes que fa Vox sense afegir cap aspecte de contingut i, per tant, aquí hem d'entendre que ja estan d'acord, per això li preguntava. Només demana que redactin en català. I com que Vox no ho fa, doncs Aliança Catalana entenc que no els vota. Aquesta és la seva estratègia? Nosaltres no hem votat favorablement a cap proposta de Vox, no perquè no coincidíssim en el contingut, que molts cops ho hem fet, i de fet, com diu vostè, doncs hem presentat esmenes perquè ho traduïssin a la llengua natural i pròpia d'aquest país, s'hi han negat i en conseqüència nosaltres ens hem abstingut perquè compartim el contingut, però evidentment prioritzem el respecte i fer respectar la llengua nacional i pròpia d'aquest país. Aquesta és l'única diferència entre Aliança Catalana entre vostè i Vox? No, en algunes propostes podem coincidir en el contingut i en d'altres no. Un exemple en el que no comparteixin amb Vox. Bé, en moltes de les propostes que han presentat, les esmenes no han consistit només en traduir, sinó en canviar determinats termes o en redirigir determinats continguts. Per tant, no és només que no compartim la llengua, sinó que tampoc compartim exactament els mateixos objectius. Escolti'm, des del seu ajuntament, des que vostè governa, quants diners del seu pressupost municipal, que crec que són 14 milions, ho dic bé? Uns 15, uns 15, que quedarà aprovat, sí. Sí, de fet, els nous pressupostos quedaran aprovats automàticament, gràcies a que la moció de censura no ha prosperat, el pròxim dilluns a la mitjanit, correcte? Sí. 15 milions gairebé de pressupost. Quants destina a fer més cursos de català, alcaldessa? Bé, a Ripoll tenim una escola d'adults, que és la que fa aquest tipus de cursos, i sí que és veritat que també, com que hi va haver molts avis ripollesos que no van tenir l'oportunitat d'estudiar en català per culpa de la dictadura franquista i quedaven fora d'aquests cursos perquè no tenien plaça, sí que és veritat que periòdicament s'han anat dotant de partides perquè aquests avis puguin també tenir dret a millorar la seva llengua. I els immigrants que arriben a Ripoll poden apuntar-se a aquests cursos? S'apunten a l'escola d'adults. I poden fer els cursos? Poden fer els cursos, evidentment. Vostè ha dit que a Catalunya no hi cap tothom. Em sembla una obvietat. Jo li poso una dada del Banc d'Espanya, diria que no és sospitós, que estima que a l'Estat es necessitaran 25 milions d'immigrants des d'ara i fins al 2053 per poder treballar. Bàsicament per poder mantenir la relació, l'equilibri entre treballadors i pensionistes. O sigui, quan vostè i jo haguem de cobrar la pensió, senyora Orriols, que més o menys són de la mateixa generació, necessitarem que hi hagi milions d'emigrants d'un país, immigrants aquí, que estiguin cotitzant perquè puguem cobrar. Jo crec que la immigració és un fenomen que es retroalimenta, és a dir, ell mateix genera unes estructures que alhora manca més personal, hi ha un pilot de llocs de treball que no existirien si no fos per la immigració, genera una mà d'interessos impressionant en quant a educadors socials, en quant a diferents serveis, també els centres penitenciaris, evidentment s'han de dotar de més personal, els jutjats, per tant, acaben generant també, evidentment, llocs de treball, però en termes negatius pel propi Principat. No sempre el creixement indefinit és bo, també convé de vegades estancar-se en aquest sentit i no sempre s'ha d'optar per aquest creixement desmesurat. També s'haurien d'aplicar polítiques... Quin creixement desmesurat, senyora Orriols? Ripoll té un 14%... A mi 8 milions em sembla desmesurat per Catalunya. Bueno, 8 milions de població catalana. Sí. Sí, quan vostè qüestiona si hi cap o no hi cap tothom a Catalunya és tan simple com agafar el plànol d'Àfrica i situar-lo al cim de Catalunya i a veure si coincideixen els
els paràmetres. A mi em sembla que és més que evident que no podem acollir de manera permanent i indefinida aquests allaus immigratoris massius i invasius que estem rebent. Per què? Quines són les conseqüències? A tots nivells, a nivell de seguretat, a nivell d'educació, a nivell sanitari... Posi'm dades, senyora Oriols. Batllessa, posi'm dades. El 50% dels presos de les presons catalanes són d'origen immigrant. Aquesta xifra és en realitat més alta. És en realitat més alta perquè n'hi ha molts que han tingut accés a la nacionalitat gràcies a portar uns anys aquí a casa nostra i, per tant, les dades encara serien bastant més destacades. A nivell educacional... La població reclusa a Catalunya és de 8.000 persones, 8 milions, 8.000 persones. Sí, perquè la majoria són al carrer, per això tenim la reincidència, perquè no els tanquen. Com? Com pot fer l'afirmació que la majoria són al carrer? A mi em sembla que quan agafen un multireincident que ha delinquit 50 vegades i continua sent al carrer, doncs a mi em sembla evident que els jutjats estan saturats, que moltes persones que haurien de ser ara mateix en règim penitenciari són als nostres carrers reincidint en el delicte i, per tant, em sembla una evidència. Ho veiem cada dia en el propi telenotícies i a les xarxes socials. És l'origen d'aquestes persones o és la condició econòmica? És que, independentment de si és una cosa o l'altra, s'està reconeguent implícitament que estem deixant entrar tot un volum de gent que no tenim recursos per vestir i que, per tant, evidentment, els aboquem al delicte. Això ens va en contra. Si no tenim recursos per acollir immigració, per què n'estem acollint a mansalva? Ja sabem que vostè és anti-islam, molt independentista, m'ha dit. És de dretes, és liberal? On se situa ideològicament Sílvia Oriols? En el nacionalisme català, bàsicament. De dretes, d'esquerres, de centre? Del que convingui a Catalunya. Del que convingui. Quines polítiques són les que han beneficiat els ripollesos o les ripolleses des que vostè és alcaldessa i, a més, reté també la regidoria de Seguretat i Immigració? Quins beneficis han notat? I no em parli de percepcions només, o sigui, de fets. Per exemple, en termes de seguretat s'han rebaixat un 70% els robatoris amb força, un 40% les baralles als carrers, un 17% els accidents de trànsit, s'han evitat desenes d'ocupacions il·legals, per tant hi ha hagut una millora i una aposta clara per la seguretat en patrulles de paisà, que hem també corregit tot el tema de patinets i bicicletes que realment eren un problema al barri vell, vull dir, s'ha actuat bastant directament en aquest sentit. En termes de neteja també hem procurat incentivar-ho, perquè era una de les altres deficiències que havíem detectat, i de fet en aquest pressupost que ens quedarà aprovat, si Déu vol, hi ha una màquina també de neteja que ens permeti accedir a aquells carrers més estrets per millorar encara més aquesta eficiència. S'ha obert el menjador dels avis al centre de Ripoll, dinamitzant la gent gran i aportant-los una qualitat de vida que fins ara no tenien, garantint-los aquest àpat digne a un preu baix. S'ha obert un dipòsit de vehicles deslliurant desenes de places d'aparcament que hi ha anys que estaven retingudes per vehicles. S'han fet moltíssimes coses en només un any i mig. Què ha fet amb els empadronaments de persones, de migrants irregulars? S'ha fet una fiscalització extrema del padró. Amb quins recursos i com es fa això? Perquè hi ha una llei de bases que acota molt bé i perfectament el que poden fer els ajuntaments i no, alcaldessa. Amb quins recursos ho fan i com ho fan? Nosaltres ens hem cenyit en tot moment a la llei, però fiscalitzant, evidentment, cada document que se'ns ha dut. Quan jo vaig entrar, entrava qualsevol ciutadà a empadronar-se i sortia amb el volant del padró als dits. Ara, evidentment, no és així. Ha de portar una sèrie de documentació, s'ha de revisar aquesta documentació, s'ha de verificar que ho és. La policia local comprova que realment aquella persona resideix en el domicili que ha dit, perquè ens hem trobat desenes de cops que això no és així. I això la policia local ho pot fer? Evidentment, sí. És la policia municipal de Ripoll. Quantes persones ha impedit que s'empadronin en aquest temps que porta vostè de batllessa de Ripoll? Desestimacions de padró n'hi ha hagut una trentena i desempadronaments en base a informes policials més d'un centenar. En base a informes policials, per què? Perquè s'ha demostrat a través de la policia que no residien on havien dit que residien. S'empadronen per tenir accés a targeta sanitària i a serveis que no els pertoquen. Però per entendre-ho, la policia on te detecta això? Perquè la policia... Anant directament al domicili. Però la policia... Anant directament al domicili. Per comprovar-ho. Exacte. I això té autoritat per poder-ho fer, la policia local? Totalment. Sobre habitatge, vostè és diputada del Parlament de Catalunya, vostè està d'acord en posar límit al preu del lloguer de temporada? Bé, és evident que en el cas de Ripoll no és així, però en d'altres poblacions hi ha un problema greu en aquest sentit habitacional per totes aquestes persones que ho fan de manera turística. Nosaltres tenim també problemes d'habitatge,
Però a nosaltres, per exemple, que se'ns hagi declarat zona tensionada ens ha perjudicat i molt, perquè ha desincentivat que els propietaris dels pisos els rehabilitin i, per tant, això impedeix rehabilitar el barri vell i evitar aquesta degradació que patim avui en dia i, per tant, s'estan prenent mesures que penso que són contraproduents per incentivar l'entrada de nous habitatges al mercat de lloguer. No s'està actuant correctament, penso. I sobre el topall al lloguer de temporada, està a favor o no? Ja sé que és una cosa que, a més s'ha de tramitar al Congrés dels Diputats, però tots els partits s'hi estan posicionant. Jo crec que s'hauria de valorar des de nivell municipal, perquè hi ha municipis o ciutats que els hi pot convenir i n'hi ha d'altres que, en canvi, pot ser un greuge. I crec que, en aquest sentit, els municipis hauríem de tenir molt més poder de decisió. De Ripoll en vam parlar molt el 2017 i després, en aquestes últimes hores hem sabut que el Ministeri de l'Interior ha expulsat 2 imams, la Jonquera i Figueres, per discursos radicals. Això ha passat fa només unes setmanes. Vostè creu que ara les coses estan funcionant no pas com va passar abans del 2017, dels atemptats del 2017, del 17 a Ripoll? Jo crec que a dia d'avui encara no s'està fiscalitzant prou tot aquest tema. Penso que es permeti que hi hagi encara prop de 100 mesquites salafistes obertes és un greu error i que pot tenir conseqüències nefastes a curt i a llarg termini. De fet, ho hem vist aquestes darreres setmanes a nivell europeu amb diferents atemptats islamistes. Això contribueix innegablement a processos de radicalització i, per tant, posa en risc la ciutadania d'aquest país. Però posa en risc la ciutadania d'aquest país les mesquites o discursos radicals com el d'aquests 2 imams que el Ministeri de l'Interior, reitero, ha expulsat d'Espanya a la Jonquera i a Figueres? El salafisme sempre és radical, sempre fa una interpretació estricta i radical de l'islam i, per tant, que hi hagi mesquites salafistes obertes al cim de Catalunya és una amenaça permanent. Ara mateix això és que és un polvorí a punt d'esclatar. Deixi'm preguntar-li una cosa. Vostè té alguna amistat, alguna coneixença musulmana? Sí, sí, sí. I com explica alguns dels discursos que vostè fa sobre l'islam, que evidentment es pot ser crític amb l'islam, però sense ser racista, sense discriminar els musulmans? És que jo crec que hi ha musulmans que comparteixen el meu discurs contra aquest tipus d'islam que s'està imposant a Catalunya i que també és una amenaça per ells. Perquè tot aquell musulmà que realment ha vingut aquí per oferir un futur digne als seus fills, que pretén occidentalitzar-se i gaudir dels mateixos drets i llibertats que nosaltres, també és un impediment que hi hagi aquest tipus de fonamentalisme arrasant els nostres carrers. També estan fiscalitzats, perseguits, espiats per ells. I això ens hi hem trobat a Ripoll. Senyora Orriols, aquest diumenge hi ha eleccions a Alemanya i a totes les enquestes, i hi ha una sorpresa majúscula, apunten que la segona opció, en segona posició, quedarà alternativa per Alemanya. Vostè creu que això és una bona notícia per vostè o no? Per la seva formació, per Aliança Catalana? Bé, per mi en concret no ho crec, però si els alemanys escullen aquesta formació deu ser perquè han detectat que hi ha certes problemàtiques i han vist en aquesta formació política una resolució. Per tant, jo accepto els processos democràtics, no com d'altres formacions, i el que decideixen els alemanys a mi m'estarà bé. Vull puntualitzar que hi ha un representant del seu partit, que és Pau Nadal, que es va reunir amb un representant d'Alternativa per Alemanya i, per tant, aquí hi ha també un vincle. Mantenim contactes internacionals amb diferents formacions polítiques de cara, evidentment, si mai obtenim el govern de la Generalitat i, per tant, hem de restituir l'estat català, ens hem de garantir també que hi hagi contactes d'aquesta mena. Obro taula, 9:13. Joan Serra, començo per tu. Molt bon dia, senyora Orriols. Per cert, aquest contacte internacional amb Alternativa per Alemanya tenim constància que no el coneixia tota la cúpula del partit, però deixi'm fer-li una pregunta. A La Nació vam explicar en una sèrie de reportatges que en la fundació del partit hi havia dirigents com Eduard Llaguno que havia participat en decisions estratègiques i fins i tot que havia exercit de mecenes del partit. Això és completament legítim, només faltaria, però sí que va ser opac, és a dir, Aliança Catalana tenia un relat oficial sobre quins eren els dirigents del partit i en aquest relat oficial i públicament mai va participar Eduard Llaguno i altres dirigents com Maiol Sanahuja. Jo li volia preguntar una qüestió més de futur, que no pas de passat, que si en el futur vostès, en aquesta fase de creixement que estan, perquè han fet en els últims mesos una vintena de congressos comarcals per construir estructura arreu de Catalunya, si en el futur vostès reben suport polític i suport també econòmic de formacions d'extrema dreta d'altres països europeus, per exemple d'Alternativa per Alemanya o de l'FPO austríac o d'altres formacions, vostès ho explicaran obertament o això ho mantindran a la penombra si hi ha aquest suport, per exemple, financer? Perquè vostè parla sovint de drets, però potser els seus votants també mereixen saber
quin és o com prenen les decisions vostès i de qui reben suport? Bé, nosaltres sempre hem prioritzat la transparència vers la nostra militància i vers els nostres simpatitzants. Evidentment que hi ha persones que no són visibles i que formen part del nostre partit polític, això passa a totes les formacions, que no volen ser vinculades políticament però que en canvi donen suport a determinades idees. Per tant, aquestes persones que em comentava, evidentment que és legítim que hagin format part del naixement de la formació i de fet no és cap escàndol que no hagin set cares visibles del partit. N'hi ha molta de gent que ens dona suport i que ens fa costat i que en canvi públicament no s'exposa, i més quan ets una formació política que rep aquest allau d'estigmatitzacions i de demonitzacions per part de la resta d'opositors. Per tant, en aquest sentit, res a dir. Però sí que és veritat que si mai tenim finançament extra d'altra índole, doncs evidentment que ho farem públic. No és el cas, ni tindrem mai deutes amb ningú, perquè si per alguna cosa destaquem és perquè no tenim aquesta necessitat, com sí que tenen d'altres formacions polítiques tradicionals, de mantenir macroestructures d'excàrrecs, militància i col·locació d'amics, parents i veïns. Per tant, nosaltres no necessitem tampoc aquest finançament. La nostra campanya electoral a les nacionals catalanes va ser amb prou feines 40.000 euros, quan la resta de partits van invertir-hi 700.000 euros o fins i tot algunes 1 milió d'euros. I tot i així hem aconseguit fer Vostès a Ripoll, a les eleccions municipals de Ripoll del 23, van invertir-hi al voltant de 20.000 euros. És una quantitat molt petita comparada amb altres formacions, és cert. Per això, vull dir, el nostre finançament sempre ha estat molt minso, perquè hem destacat en les campanyes, bàsicament, hem fet difusió a xarxes, a grups de WhatsApp, per tant, hem comptat amb el boca-orella. Últimament hi ha vingut gent a dir-li, miri, li dono aquests diners perquè faci campanya. No, perquè no estem en campanya electoral, no hem tingut cap proposta, però evidentment entren militants que estan disposats a també enfortir el partit a través d'aportacions. Més preguntes, més consideracions? Una pregunta que jo crec que li interessa a l'audiència de TV3 justament és sobre el catalanisme. És a dir, ara en el sistema de partits de Catalunya, en aquests moments hi ha un nou partit polític, que és Aliança Catalana. Vostè és la líder d'aquest nou partit polític. Però aquest partit polític ha fet una cosa, diguem-ne, que en certa manera surt del que ha sigut sempre històricament com una marca del catalanisme. Quan vaig entrevistar-la i vaig estar fent el llibre Salvar Catalunya, li vaig fer una pregunta que era si vostè se sentia la Daniel Cardona del segle XXI i com ara mateix està fent, va donar com a resposta un somriure afirmatiu, en certa manera. Daniel Cardona, una mica dit molt senzillament, va ser un polític que fa un segle enrere, diguem-ne, tenia unes posicions semblants en referència a l'actitud que ara vostè té respecte al que anomena partits processistes. És a dir, considera vostè que el Partit Independentista Aliança Catalana és l'únic independentista, l'únic realment nacionalista o catalanista, i la resta de partits, Junts, Esquerra Republicana i la CUP i fins i tot d'altres, de cap de les maneres ni són nacionalistes, ni catalanistes, ni independentistes. Daniel Cardona en aquell moment, diguem-ne, no era pactista, per entendre's. Vostè no és processista, ell no era pactista. Però potser hi ha una diferència amb Daniel Cardona i ara li vull fer aquesta pregunta. Si vostè arribés a ser president de la Generalitat, jo crec que ara tots els partits, diguem-ne, siguin independistes o catalanistes, sí que farien una campanya que entronca amb una campanya que es va fer molts anys enrere, la de Som 6 milions. Ara, si es fes una campanya, seria Som 8 milions. Això connectaria Catalunya amb Àustria, amb Dinamarca, amb Finlàndia o amb Noruega, pensant que som un sol poble. Però el discurs que fa vostè, diguem-ne, trenca amb la idea que realment som 8 milions. Això no li causa com a emoció més aviat tristesa, pena o fins i tot angúnia de trencar justament tant amb Daniel Cardona com amb, diguem-ne, el catalanisme, en el tronc del catalanisme? Bé, jo crec que amb un lema no es resolen els problemes que pateix ara mateix Catalunya. Podem llançar els lemes que vulguem i fer veure que aquí no passa res i que tothom s'integra i tothom s'adapta, però la realitat és que, segons es desprèn de les estadístiques d'usos lingüístics, el català s'està morint. Per tant, aquest procés d'adaptació i d'integració és evident que no haurà reeixit per més lemes engrescadors que s'hagin utilitzat i que, per tant, Catalunya va en clara davallada. No pot ser que considerem automàticament català tothom que posa els peus al cim de Catalunya. Això no ho fa cap altre estat del món, de fet. Nosaltres tenim com aquest subconscient esclau d'haver d'assumir tot allò que Espanya ens imposa i, a més, acceptar-ho i intentar revertir-ho en bones dinàmiques. Totalment legítim,
Però el català ara mateix no necessita de campanyes que sensibilitzin, sinó que el que necessita és ser imprescindible i necessari al cim de Quants Catalunya. milions som els catalans i catalanes? Bé, jo crec que tothom se sap el que és cadascú. El que no podem és imposar a la ciutadania una nacionalitat. De fet, a moltes persones del carrer, si tu els demanes què són, no et diuen català. Això ho he comprovat jo a Ripoll, et diuen soc marroquí, soc no sé què. Per tant, d'alguna manera sembla que l'administració vulgui imposar nacionalitats i això no ha de ser així. Cadascú sap el que és i cadascú, doncs, en la seva llibertat se sap de la nacionalitat que és Esther i que professa. Moltíssimes preguntes. A mi el primer que m'agradaria saber és, vostè diu unilateralitat i autosuficiència a nivell energètic i alimentari. Això com es concreta? És a dir, quin mix energètic necessita Catalunya? S'han d'atacar les nuclears, per exemple? Jo crec que hi ha d'haver una combinació entre renovables i nuclears, que s'ha de garantir aquesta autosuficiència, perquè avui en dia la producció que estem tinguent aquí a Catalunya és minsa, i si demà proclaméssim la independència hauríem de picar automàticament a la porta d'Espanya i de França perquè ens donessin corrent. Això no ens ho podem permetre. Per tant, no es pot declarar la independència. Per tant, el que li pregunto és què proposa vostè a nivell energètic perquè Catalunya pugui ser autosuficient? És el que li estic comentant, una combinació entre renovables i força nuclear. No es pot renunciar a cap d'aquestes tipologies perquè Catalunya les necessita totes dues per generar energia i, a més a un preu factible per la ciutadania. Però ens podria explicar quin seria el seu pla? No desplegaré ara aquí tota la terminologia, però és evident que s'han de mantenir la central nuclear que hi ha i, si cal, generar-ne de noves, i s'ha de també fer una aposta clara per les renovables. No són en absolut contradictòries. Respecte al finançament, vostè votaria a favor d'un acord de finançament o d'un acord de finançament singular, com sembla que defensarà el president Illa? És que l'únic finançament singular que li convé a Catalunya és la restitució de l'Estat català i que deixin de saquejar-nos les arques públiques. Per tant, un avenç que pogués ser significatiu en aquest moment, vostè votaria en contra del Parlament de Catalunya? Sempre que Espanya ha promès un avenç en aquest sentit, no s'ha complert. El govern espanyol ha incomplert reiteradament les seves promeses pel que fa a finançament, per tant no em genera cap tipus de confiança que puguin prometre'ns absolutament cap millora. I una última pregunta. Si hagués de votar als Estats Units, què hauria votat? I si hagués de votar aquest diumenge a Alemanya, què votaria? Se'm fa difícil pensar en clau americana o en clau alemanya amb mentalitat catalana, per tant em limitaré a dir que jo voto a Catalunya i voto a Aliança Catalana. Si Alternativa per Alemanya pogués formar govern, vostè se n'alegraria? Ho han de decidir els alemanys, és que jo no vull incidir en nacions que no són la meva. Otbou. Senyora Oriols, vostè diu que és molt independentista, ara parlava de proclamar la independència, però els seus votants no ho són. L'última enquesta de l'Institut de Ciències Polítiques i Socials diu que només el 36% dels votants d'Aliança són independentistes, o diuen que la seva solució davant del procés és la independència de Catalunya. Si el problema de finançament són les arques de l'estat espanyol, si el problema en la gestió competencial de molts àmbits, com ara estava explicant, és l'estat espanyol, com és que els seus votants no ho perceben així? La voten per altres raons. Jo crec que hi ha un desencís general pel que fa a la independència arran de l'incompliment reiterat de promeses per part de les formacions polítiques que van encapçalar el procés i que, per tant, tota aquesta població s'ha de tornar a engrescar i se'ls ha de demostrar que realment som capaços de forjar un estat català que garanteixi la seguretat, que garanteixi la prosperitat i que ens garanteixi els valors occidentals. És una xifra més baixa que amb la resta de partits independentistes, eh? Hem aconseguit el que no han aconseguit les formacions que ho prometien, eixamplar la base. Hi ha persones que compren el nostre model d'estat. És perquè estan eixamplant la base. Totalment. O sigui, hi ha persones que, tot i no ser independentistes, estan comprant el model d'estat que nosaltres els estem oferint. Si l'enemic és Espanya, si el problema és Espanya, per exemple, en tots aquests termes, com pot ser que parli de reforçar fronteres i de més presència de la policia i més control dels fluxos migratoris? Això com es fa sense tenir un estat independent? Amb fronteres espanyoles, amb més policia espanyola, amb més presència de l'exèrcit espanyol a Catalunya? La proposta d'aliança és més presència de l'estat espanyol a Catalunya? La proposta d'aliança és la restitució de l'estat català i mentre no sigui possible restituir l'estat català perquè no tenim encara desplegat tots els organismes i no hem garantit encara l'autosuficiència energètica i alimentària, mentre tot això no succeeix, doncs evidentment fer una aposta clara pels cossos policials catalans. Sílvia Oriols, estem al 2025, ho dic bé, 2027 és quan hi ha municipals, queda més de 2 anys. Vostè tem que li tornin a presentar una altra moció de censura o no ho veu viable?
Home, jo em sembla que després del ridícul que han fet no gosaran intentar-ho per tercer cop, però mai. Sempre t'acaben sorprenent, per tant tampoc vull ficar-m'hi forta. Si em permets, Ariadna, només una cosa sobre això. Vostè ha guanyat, diguem-ne, la batalla de Ripoll respecte a Junts, però potser Junts, en aquesta partida d'escacs, li pot guanyar, diguem-ne, la guerra de Catalunya. Vull dir que el que ara produirà és que vostè no podrà passejar... La guerra de Catalunya sona molt fort, però sí, ens hem entès. Sí, ens hem entès, és un llenguatge metafòric, diguem-ne. En el sentit de que ells volien impedir que vostè ara es passegi pels pobles i ciutats de Catalunya fent precampanya electoral justament en aquests 2 anys, perquè vostè és diputada, és batllessa de Ripoll, per tant no podrà fer tot això. Nosaltres demostrarem a través de la batllia de Ripoll que complim sempre els programes electorals a diferència de les altres formacions polítiques. Sílvia Orriols, moltíssimes gràcies, batllessa de Ripoll i diputada d'Aliança Catalana al Parlament. Per cert, vagi en compte perquè sé que té pressa i té agenda a les 11 a Ripoll. Ho dic perquè ara mateix aquesta és la imatge, ronda del Via Evitar. Per què? Perquè la B20 està així, tallada des de fa estona al trànsit, en sentit Besòs.